octubre del 2012 i el 4 de març del 2013. Algú té algo que dir? En l'acta... En la pàgina 7, en valencià, en realitat crec que sigui el motiu, perquè es diu, en aquest sentit, ens van minorar, ens van perdonar, ens van condonar l'aval. I nosaltres vam voler dir que en aquest sentit ens va minorar, no es va perdonar, no es va condonar l'aval. Es tornarà a sentir el que posa... Sí, no es va. Simplement era això, una rectificació, perquè... Hi haurà que rectificar-ho, però hi haurà que voler. En el tema de lo que s'ha gravat, i segons lo que s'ha gravat, a lo millor és el que s'ha transcrit. Sí. ¿Vale? Perquè normalment es transcriu... Però el sentit que nosaltres volem donar-li és que no es va. Ja, però si és el que s'ha gravat. Sí. I ja després ja ho mirarem. Vale. S'aprova o no s'aprova? Sí. Menos votos, sempre si s'aprova o no. Vale. Punt número 2. Aprovació si es procedeix de la proposta de modificació de l'ordenança reguladora d'impost de béns immobles. Sí, la Comisión Informática de Hacienda lleva el siguiente dictamen, su parte resolutiva dice lo siguiente: modificar el artículo 5 de la ordenanza fiscal reguladora del impuesto sobre bienes inmuebles, dándole la razón que se reproduce. Artículo 5, procedimiento de comunicación solo para obras mayores. Según previene el artículo 76 del Real Decreto Legislativo 2/2004, el Ayuntamiento se acoge mediante esa ordenanza al procedimiento de comunicación previsto en las normas reguladoras del catastro inmobiliario única y exclusivamente para los supuestos expedientes de obras mayores, pudiendo recabar del sujeto pasivo la información y comunicación necesaria para el cumplimiento de esta obligación. En segundo lugar, la redacción continúa diciendo que para el resto de supuestos los sujetos pasivos están obligados a presentar la declaración correspondiente de la descripción catastral de los bienes inmuebles que tengan trascendencia y efectos de este impuesto. El plazo de presentación de declaraciones hasta que el Ministerio de Hacienda determine otro será el siguiente: A. Para las modificaciones o variaciones de datos físicos, 2 meses. B. Para las modificaciones o variaciones de datos económicos, 2 meses también. Y C. Para las modificaciones o variaciones de los datos jurídicos, 2 meses, contados a partir del día siguiente de la escritura pública, si procede el documento que se formalice la variación. En segundo lugar, el dictamen señala dar el expediente de la tramitación y publicidad preceptiva, mediante exposición del mismo en el tablón de notas de este ayuntamiento en el boletín oficial de la provincia por plazo de 30 días hábiles, a efecto de que se puedan presentar reclamaciones oportunas. En tercer lugar, considerar definitivamente aprobado el acuerdo en caso de que no se presenten reclamaciones al expediente en el plazo anteriormente señalado. Y por último, facultar a la señora alcaldesa presidenta para suscribir los documentos relacionados con este asunto. Vale, ¿alguien tiene algo que decir? El vota. Vota a favor. Pues se aprueba por unanimidad. Punt número 3. Aprovació si es procedeix de la proposta de modificació de l'ordenança reguladora de la taxa d'instal·lació en terrenys d'ús públic, local de llocs, barraques, casetes de venda, espectacles, atraccions o recreacions industrials, descarrers i ambulants i roda de rodatge cinematogràfic. El dictamen propone que se apruebe provisionalmente la modificación del artículo 6 de la ordenanza fiscal que acaba de comentar la señora alcaldesa, con la siguiente redacción: artículo 6, cuota tributaria. A. Puestos en el exterior del mercado. Puestos en el exterior del mercado los martes o sábados por cada metro lineal o fracción al mes, 10,87 €. Puestos Feria San Isidro. Puestos Feria San Isidro distingue dos zonas: la zona de expositores y atracciones durante la feria, por cada metro cuadrado 1,50 €. 1,50 €, que la zona de venta también por cada día de ocupación, 1,50 € por metro cuadrado. Instalaciones y puestos de feria durante las fiestas patronales de moros y cristianos, en caso de que se trate de atracciones, carruseles, etc., hasta 100 metros cuadrados, por cada metro cuadrado 2 €. Los puestos que sobrepasen de 100 por cada metro cuadrado 1,50 €. Los puestos y casetas fijos por cada metro lineal 15 €. Cuando se trata de puestos y casetas ambulantes por cada metro lineal y día 3,50 €. Por instalación de circo y rodaje cinematográfico se propone por metro cuadrado y día 0,20 €. Y finalmente para el resto de ocupaciones por metro cuadrado y día de ocupación 0,60 €. Vale,
4. Aprovació si es procedeix de la proposta de modificació de l'ordenança reguladora de llicències urbanístiques i altres serveis urbanístics. Si se propone modificar la ordenanza reguladora, en concreto los artículos 2, 3, 6, 7 y 9 de dicha ordenanza fiscal reguladora de la tasa por licencias y otros servicios urbanísticos, dándoles la redacción que viene recogida en el dictamen. Realmente, en la sala brevedad, y como tenéis todo el dictamen, pues sin excusas de leerla. Va a quedar clara la comisión formativa. Sí. Me parece poco que dos carretes, pero bueno. Pero eso ya él va. Él va a hablar a tres voltes y van a quedar y así nos va a quedar ya también. ¿Vale? Porque luego de eso sí que están a esperar. ¿Algú més té alguna cosa que dir? Pues es vota. Vots a favor. Pues aprovada també per unanimitat. Punt número 5. Aprovació si es procedeix de la proposta de l'expedient número 1 de crèdit extraordinari i suplements de crèdit. Bien, es el expediente número 1, 2013, por créditos extraordinarios y suplementos de crédito, con el siguiente detalle. Se trata de dotar el crédito extraordinario en la partida de construcciones, en la partida 168.622.00, que se denomina construcción 96 nichos y 168 columbarios en ampliación del cementerio municipal de Castalla, por un importe de 100.000 euros. Este incremento, este crédito extraordinario, se financia del siguiente modo. Con cargo a la partida 011.913, que se llama amortización préstamos a largo plazo, 30.000 euros. Y con cargo a la partida 150.227.25, que se denomina ejecución subsidiaria de vivienda y urbanismo, 70.000 euros, lo que asciende el sumo total de 100.000 euros. Y que se exponga al público el expediente por plazo, en el Boletín Oficial de la Provincia, por plazo de 15 días, a efectos de que presente reclamaciones y a la firma. Bueno, esto también va a explicar en lo que va a ser en la comisión informativa, es que lo que es el cementerio se ha quedado ya obsoleto, ya prácticamente nichos para lo que es enterrar a la gente, y entonces lo que se ha propuesto es traer de estas partidas los 100.000 euros para poder construir, pues, aparte de los nichos columbarios, porque ya mucha gente que a partir de ahora, pues, lo que está haciendo es que está incinerándose y clavar un nicho normal, pues la veritat és que és molt gran. Entonces, fer-les columbaris d'aixòs, pues pa que es moguin tindre també un costó en poder ser. D'acordo? Algú més vol dir algo? No, sobre volia dir que jo crec que... que jo crec que les diem columbaris col·loquialment, però jo no sé si estic segur que el nom és així. Sí, columbaris. Sí, sí, sí. Jo sé que jo de moment sona mal perquè la veritat és que no sé d'on ve, però sé que són unes colonetes de palomes, però és que són ja, però és que són no sé. Serà perquè en un palom vaig a passar. Vole, vole, no ho sé. Espera que li toca posar. Bueno, el grup popular anem a votar a favor per aquesta necessitat, com ho queda clar en la comissió informativa. Però sempre mantenim, i per això ho han recalcat ara en pleno, que no tenim res a dir de les 30.000 euros del sobrant de préstamos, no hi ha ningú problema, es passen ahir, però les 70.000 euros que venen d'una partida de cas històric, i aquest cas històric és important per donar-li diners en la condició, nosaltres hem apoyat en aquest condicionant, en que lo antes possible que restituïsca estos i si es poden ser més diners pa el que és la recuperació del nostre cas històric. Estos 70.000 euros, pa poder justificar-ho, estos 70.000 euros és de lo que és una obra subsidiària que hi ha pa fer, que és el que és la puja del carril, el carrer Trinquet, que és el que està en terra. El tema que hi ha, allò és un desescombro que hi ha allí que està per fer, hi havia 140.000 euros, on de moment, mentre que es fan tots els processos, es veuen el tema dels projectes i tot, doncs podria ser que ens clavarem al final d'any. Entonces, a mi m'agradaria que costara en acta de que tots deberíem ser conscients de costar en acta de que aquests 70.000 euros, si a final d'any o antes fan falta, que les tornem, que facem
remanent de tesoreria, que es faci una altra modificació de crèdit, el que siga, per poder invertir-ho ahir, perquè el prioritari avui per avui és el centre fiscal. D'acord? No costa tant. Juan Antonio. A veure, que bueno, lo prioritari per mi són les escoles, però bueno, estaré xiquets allí, però bueno. Que ja no veure, si tornem a dir que 70.000 euros es han de treure d'una partida pressupostària i aquesta partida pressupostària la llevem ara d'un altre que tinga que ser, doncs això què és? Corre bé i dile. Entonces, si es queda un préstec molt de mana, és el que jo no tenia clar que vaig dir l'altra volta. Ara, jo em tenc que es té que votar. No és correcte, però votaré que sí. Perquè devia desfer-se tot un préstec i si això està ahí, el projecte està tot fet. Però bueno, és on està. Juan Antonio. Sí, a la pregunta de Juan Antonio, el fet de que es faci d'aquesta manera és perquè parlant en interventora, el que ens diu és que la tramitació d'un préstec ens duraria 2 o 3 mesos, quan si ho traiem del remanent de la partida aquesta, és molt més ràpid i arribaríem a l'hora que necessitem fer els bitxos. Simplement és per això, però que sí, la idea principal era fer un préstec com realment vam abordar en una reunió, o sigui, així que està clar. Té raó, però si estem dient que el cas comenta, si ja, com deia, antes de final d'any, resulta que hem de fer aquesta obra, o si necessitem 3 o 4 mesos, igual ja estem xerrant, no del final d'any, estem xerrant d'ací un altre any. No, a veure t'aclarim el tema. El tema que hi ha és que els nínxols fan falta fer-se antes de final d'any. Si es traga un préstec són 2 o 3 mesos. De gestió 4 anys. Després, mes i mig de publicació en el tabló en el que és el boletí oficial de la província. Després tarden 3 mesos en servir-nos el material, ens fiquem passats Nadal. D'aquesta manera, el que s'ha fet és més àgil i després, si per lo que fora, no dic que faci falta ja, si lo que fora d'ací a final d'any fa falta i això 70.000 euros es posen i si no després es traga una partida a 140 o el que siga. Però el que hi ha que fer és agilitzar el que ara és una necessitat. S'ha fet més que res d'ací per això. Sí, en el cas d'Estava, estem plus n'hi ha que treure concurs en l'adjudicació de la construcció dels mitjos, que també té un procés en el que arribem, pues, bueno, arribem justetets a la construcció dels mitjos. Per això el fem així, no? Jo sempre l'han fet el mateix. Ja fa 25 anys que fa el mateix, si s'ha comprat. Bueno, és un altre fet. Bueno, pues, si n'hi ha res més que dir, es vota. Vots a favor. S'aprova per unanimitat. Punt número 6. Aprovació si procedeix de ratificació del conveni de central fotovoltaica. El dictamen de la Comissió Informativa de Hacienda se refleja que el pasado día 20 de diciembre de 2012 se procedió a la firma del convenio de colaboración entre el Ayuntamiento de Castalla y las Torres Solar Sociedad Limitada para la implantación de una central solar fotovoltaica. Como se informa que el órgano competente para la celebración del convenio es el pleno, dado el objeto del mismo, como es la concesión de una bonificación previa de declaración de interés de especial interés municipal, entre otros, la propuesta es que se ratifique en todos sus términos el convenio de colaboración entre el Ayuntamiento y las Torres Solar Sociedad Limitada para la implantación de una central solar fotovoltaica suscrito por la alcaldía de residencia y don Juan Más Valor y Javier Boj Córdoba en representación de la mercantil Torres Solar 1 SL. Bueno, esto también lo explique. Esto es un convenio que està firmat entre l'Ajuntament i l'empresa, me gustaría que esto costara un altre també, entre l'empresa i lo que és l'Ajuntament, en el sentit de que va ser és un ingrés molt important que va entrar a l'Ajuntament, és una inversió de molta gran envergadura i vam assentar a tots els partits polítics, els 4 partits polítics que som d'aquest Ajuntament, on vam assentar les 4, en l'empresa, va veure el conveni, va veure els ingressos que tenen que tindre, perquè hi ha una part d'ingressos que entraran directament a l'Ajuntament i l'altra part d'ingressos que serà per fer inversions en el poble de Castalla. Com van a ser? Aproximadament, no està clar quina va ser la inversió pel poble de Castalla, que pot ser al voltant de 4 o 6.000 euros,
s'acordar en que tots els partits polítics deben de decidir quines són les prioritats o veure quines són les millors inversions per a este poble. Com el tema de la participació ciutadana també està en marxa, si arribarà a hora de formar-se, pues també les donaríem opció per entrar dins de lo que és esta participació, però els partits polítics, les quatre, ens assentarem a lo que és a plantejar aquestes inversions. Si algú més té alguna cosa a dir, pues... Sí. Bueno, des del Grup Popular, precisament per això mateixa, el que acabes de dir aquí, l'acord, com ha dit el secretari Único, ratificar en tots els termes del conveni. Ahí tenim un dubte important en la clàusula novena, en el que aquests 400.000 euros, així, si ho aprovem avui, estan tancats a totes, als plans d'energia, plans de mobilitat, els plans que l'empresa creu que són bons per l'Ajuntament o pel poble de Castalla. Mentre que nosaltres el que vam acordar en la comissió informativa és que fora l'Ajuntament, el consens dels quatre partits, el que determinara on van a parar aquests 400.000 euros, en què van a invertir-se. Per tant, nosaltres no estem d'acord en aquesta novena, que ens tancaria si el Pleno ratifica això, i a l'espera de canviar l'acte anem a votar-ho en contra. Sí, està bon llegit, va dir Portes. El pots llegir? La novena, en concepto de contraprestación por los márgenes generales, bueno, tot, si és, bueno, tampoc és molt llarg. Las torres se comprometen a ejecutar, las torres, la empresa que fa, las actuaciones identificadas como prioritarias por el Ayuntamiento de Castalla, y ya hemos dicho que están identificadas, o sea que el Ayuntamiento le ha dicho que esos son los bonos, ¿no? Dentro del presupuesto máximo establecido, que son los 46.000 euros, las actuaciones entre las que elegir de un estudio de necesidades energéticas, movilidad y sostenibilidad que realiza las torres para detectar las necesidades que Castalla en estos campos presenta. Fa un anexo, ja diu, un pla d'energia, redacció d'un pla d'energia, un pla d'estil, resumint, un pla de mobilitat sostenible, en el que hi ha una formació tècnica i no d'educació ambiental, redactar un altre pla de mobilitat urbana sostenible del municipi, un pla de desenvolupament local i ambiental que sensibilitza a la ciutadania la importància d'energies renovables, formació del personal local, una sèrie de qüestions que en tenim molt tancades i que, degut a les necessitats que té l'Ajuntament, entenem que haurien d'anar a un altre lloc. Fonamentalment, pot ser una molt bona injecció econòmica pel que és el cas històric. Per això nosaltres no estem d'acord en aquesta novena clàusula i no anem a votar la proposta. Creus que aquesta inversió en el cas històric no entra en el pla de desenvolupament que diu ahir en el quart de punt? És que està molt tancat, Paco. No està tancat. Està obert a que dins d'aquestes àrees que dius ahir, que és clave el que nosaltres decidim, i dins d'aquestes quatre àrees cap pràcticament tot el que l'Ajuntament pot fer. Entonces, estem oberts a tot. Ahir no hi ha ningú problema, l'únic que podem fer és retardar-ho. A mi tampoc el problema canviar-ho, perquè l'espírit d'ells sempre ha sigut, això diré això, per al que la corporació decideix, que la corporació, tots, i l'espírit nostre sempre ha sigut d'això, que siga la corporació la que decideix que els gasten els seus diners. I ahir no està tancat, diuen, en aquestes àrees, perquè són les que ells més fan, i la part de l'estudi que ells aporten, aquesta no la cobren. Ahir els 400.000 són inversions directes, gastos. El que és estudis d'ells, dels seus tècnics, d'això no entra. Claro, engloben un poc les coses que ells saben, pot ser, però això està obert, i en qualsevol capítol d'això, en una interpretació més o menys normal, pot entrar qualsevol cosa que vulguin fer. Però bueno, el que a mi em pareix és que això podria significar un retras en aquest procés d'inversió, que tal com estan les coses, per mi és un perjudici molt poble, però no crec que hi hagi ninguna pega que ho canviï, ninguna, perquè l'espiri d'això. Però, si no s'aprova avui, doncs hauré que aprovar-ho d'ací dos mesos i haurem perdut dos mesos. El tema que hi ha és que el dia... No és jo mateixa, és el Grup Popular. No, un segon. El tema que hi ha és que el dia que van tindre la reunió, que van tindre tots els partits polítics, la reunió en la Casa de Cultura, ells mateixa allí van fer les preguntes i va dir que això era pràcticament una declaració d'interessos
de que s'havia plasmat ahir, que podien canviar qualsevol cosa d'aquest conveni, que aquest conveni no estava tancat absolutament en el sentit de que tenien que ser aquestes inversions, sinó que nosaltres les inversions que veiem raonablement per fer-se són les que tenim que fer. Vos ho van explicar també a vosaltres allí. Entonces, ho entens? No estem gens en contra de que vingui aquesta inversió, en absolut. Estem molt a favor i més en els temps que corren, és necessitat imperiosa que això es diners. També veiem que, bueno, hi ha qüestions d'explicar les 6.000 puestos de treball, cuidar dels set fijos, més el pressupost també posa 100.000 euros per a la restitució en cas mediambiental i totes aquestes qüestions. Que ho veiem molt bé, sí, és molt positiu, però entenem que ara mateixa, si aprovem això al pleno, donem, podem dir, tanquem molt aquesta subvenció, aquests 400.000 euros. I jo crec, bueno, el Grup Popular creu que devem de donar-li una redacció en consens dels quatre partits perquè siga el millor. Nosaltres ho proposem, que és històric, però potser es dedica a una, no sé, hi ha altres coses més necessàries que no un estudi tan detallat d'energia que entenem que l'empresa que té l'energia faci això. Ahir em va posar més que res per poder fer aquesta declaració d'interessos per tindre lligar a l'empresa, perquè va veure que era una inversió molt important, ja no per Castalla, per supost per Castalla, però també per que és la falla de per tota la comarca i la falla de Castalla. Entonces va a ser esa declaració d'interessos per tindre-los lligats. El dia de la reunió haguéreu pogut deixar costar esa inquietud per poder saber canviar i a més allí es va dir que es podia tancar. L'únic que jo proposo, pues a lo millor és d'aprovar-se en el condicionament de que si es canvia, de que podem utilitzar les inversions per al que nosaltres volem per no perdre més temps i parlar-ho en l'empresa, pues podem fer-ho. Això és una cosa que entre tots podem fer-ho. Sí. Espera, que primer va Juan Antonio. Qui, no, dels dos? Tu. Ah, però és de Joan Antonio. És de Joan Antonio. Vosaltres, en la reunió que tu estàs dient de la Casa Cultural, els nostres discrepàncies van ser aquestes que, precisament, que ella ha arribat a dir, nosaltres, però potser van ser, ho van veure antes, jo dic que siga roïn, és bo, això està clar que és bo, totes les inversions que vinguin pel poble i si deixen diners, millor. Però no diners a l'Ajuntament, que ens donen tasses, el que hi ha que deixar és empleo, que és una cosa que es queda per tots els dies i la gent li fa falta. Perquè el que ens donen a l'Ajuntament, més diners o menys, perquè després a saber com el gasten, doncs pues, tampoc és necessari, no? Però bueno, arribada ahir, nosaltres el dimarts, en la comissió, que va ser el dilluns, a la comissió informativa, en este punt ens vam estendre, perquè pensàvem el mateix. A veure, jo tinc que aprovar un conveni d'una empresa que jo no dude d'ella, ho veig correcte i ojalà en vinguin més. Però clar, una cosa tancada, que no quedes ben veurem. Des d'aquella reunió que va tenir la Casa Cultura, fins avui no han dit res més, ni m'ho han dit res, ni sabem el que està escrit, ni si han canviat un pàrraf, ni si no han portat un altre. Entonces, jo, per votant, o per el grup d'UCI, no va votar també que no. Però que no a este conveni que s'ha presentat d'aquesta manera. Votarem que sí a la inversió, però com ara no, ara és votar sí o no al conveni o ratificar-lo. Perquè simplement el que va ser l'altra volta en una comissió informativa és presentar-lo. Ara és dir que sí, ratificar. O sigui, la paraula ratificar, un conveni té unes clàusules i canviar-les o no canviar-les, però jo no ho sé ni un mes. Si més abans, o si un mes, o no sé, o 15 dies, o 22 dies, bueno, ens entenem tot, anem al carrer i ho canviem, i ho tenim clar, o sigui que fa un pleno extraordinari que es faci ara. Jo ho veig així, aquesta és la nostra posició. Bueno, jo, en el cas meu, jo respecte tant la posició d'UCID com la del PP de votar en contra, no em pareix correcte perquè realment si han fet un parell de reunions amb aquesta gent, hem estat parlant de com estava la situació, què és el que podíem fer. Nosaltres som sabedors, no tots, perquè tots no estem, però som sabedors d'això. Es queda en un acord amb aquesta gent en la que realment s'invertix una quantitat de diners i en un punt des que dius tu, José Luis, que perfectament està clar, és la formació és la gent que té que entrar a treballar en aquesta empresa, és una part important de la formació. Jo el que vosaltres voteu en contra, ja us dic, respecte el concretament, però
no el seguís perquè veus que és una cosa molt important pel poble i realment el que va donar de cosa, com diu molt bé Paco, retrasa totalment el procés d'Estoc. Vull dir que si estem parlant de que en el 2014, Estoc podia, a la final del 2014, podia estar ja quasi en marxa i anem retrasant, sempre estarem en el tira i la funció de veure si jo vull Estoc o jo vull l'altre. Quan Antonio comentava antes molt bé el tema del col·legi, d'educació, que a mi em pareix perfecte, el cas antí també està molt deteriorat i necessita una inversió gran, però el que necessitem és inversió de treball. I Estoc mos dona com a mínim 40 persones fixes durant 25 anys i 6.000 puestos indirectes, vol dir que de 6.000 puestos indirectes tindríem 130, 140 o 150 puestos durant 2 anys treballant. Jo vos plantejo repensar-vos la forma de votar, però bueno, nosaltres mateixes seríem... Això estem a favor de... Res més. Bueno, quan li doni la paraula a ell, va estar aquí i contesta. Bé, jo també respecto a tu, però tu estàs segur que el 2014 això està? No, estic segur que el 2014. El 2014 estaria ja manejant-se treball, vol dir que... No, segons van dir, si adelantem el procés, si adelantem el procés, no, si el procés va com toca, en el 2014 començarien les obres de desmuntes i de treball de l'empresa, vol dir que el 2014 tindríem ja treball en el poble. Si estem parlant del 2013, el 2014 estaríem ja en el pas. No podeu vindre, de que tingueu el contracte, de que ho tingueu tot. Heu anat a les reunions, heu anat tots a veure els terrenys i que ara digueu que no sabeu això per ahir no passa que mos trateu de mentirosos perquè no us devenes, Juan Antonio. Per ahir no passa, però no per res, perquè has estat en les reunions, se t'ha donat el conveni, i si no, ratifiqueu-me, ha segut així o no ha segut així? Heu estat en les reunions, se vos ha donat el conveni, heu anat a veure les, que jo vaig anar a els terrenos, no digueu que no teniu i que no sabeu, i que no sabeu res, no vas vindre perquè no vas voler, perquè es va enquidrar i vas dir que no podies vindre. Però bueno, però és així o no és així, el que passa que no digueu quan no vos apanya que no sabem res perquè no, per ahir no passa. ¿Puedo contestar lo que me has dicho? Sí, claro que puedo contestar. A ver, yo no estaría, tú mentirosa, tú mateixa estás bien, pero yo no te digo eso. Entonces, yo lo que tengo antes de aquella reunión, bueno, ahora me falla la memoria. Simplemente, y a més, no simplemente, es que eso estaba condicionado a una subestación eléctrica. Que en esos momentos, por la crisis que esté, o porque no hay dinero, pues la subestación no va. Entonces, que a mí estás bien, porque en el 2014 va, i a mi no estàs dient que la subestació va també, doncs no sé, és una cosa paral·lela totalment. Si no hi ha subestació, no n'hi ha conveni, no n'hi ha una planta solar, perquè aquesta planta solar ha d'enxufar el cable a la subestació. I si no, no tindríem planta solar. És així, n'ha de senzill. Per què? Perquè li donaria un a l'altre. Ara, si a mi m'expliqueu o em dieu que la subestació en el 2014 està, doncs jo creuré l'altre. Però que ja comencen les obres en el 2014, no sé. És molt assegurat, no ho sé. Perdona, jo en el cas teu, el de la subestació, ho dius tu, que està condicionat. En cap moment, la primera està dit que la subestació fora la condició de muntar la planta fotovoltaica. En cap moment. Va dir aquí. Jo crec que en cap moment ho van dir. Que era un condicionant per advertir l'energia que produïa això a la red, però no a una subestació, sinó a la red. Que possiblement la subestació es pugui aprofitar i siga, es pugui aprofitar ells i siga el condicionant per muntar la planta, doncs possiblement. Que possiblement el que aquesta empresa entre i faci l'obra aquesta pugui ser el condicionant perquè la subestació arribi a entrar a Castella, doncs possiblement, això no ho han plantejat, però possiblement una empresa que va invertir 380 milions d'euros en una planta fotovoltaica, doncs m'imagino que tindrà més poder que un ajuntament per poder fer que aquesta subestació arribi a Castella. I jo crec que realment és això,
Bueno, pues... I a part, el cas és que esta empresa ha depositat un aval de 100 milions d'euros al Ministeri d'Indústria. Jo crec que 100 milions d'euros no crec que estiguin en tots. Jo pense que en cas de, no sé, de voler enterar-nos, lo informamos més, no vol dir que tinga que ser un any ni dos, però seria qüestió de 15 o 20 dies, que això tampoc recorda res. És que no sentia d'altra cosa? No. Si no és del 2014, el dia 9 era el dia 15, eh? No, però sí, no sé. Condicionar el que avui s'aprova o s'aprova de ser dos mesos, tampoc estem no clars. Però bueno, si és una inversió bona pel poble, jo crec que de que d'estar tots a una i... Jo el que veig és molt evident. Tots els grups, els quatre, estem d'acord que això vingui al poble, que és... Tots reconeixem que és una cosa bona, és una inversió en qüestió de feina, és un ingrés important a l'Ajuntament. Tots en el seu dia, en febrer, vam tindre una reunió, tots en la companyia. Tots els grups en aquell moment van recibir la informació, una còpia del conveni i una còpia del projecte que volíem i de la informació que ens van donar. Tots tenien la mateixa informació. No veig quina diferència, que n'hi ha dos grups que se van estudiar i diuen que sí, que és bo, i n'hi ha dos grups que s'han esperat a dir que no. Haver pogut estudiar en aquests dos mesos i ara tindre coses clares o haver corregit el que tenia que haver corregit, però ara diuen que no, va estudiar-ho de la mà. I això té una conseqüència ineludible, que és que retrasa el tema. Vosaltres mateixa. Jo proposo una cosa, si voleu bé, si no, s'esborda. El que proposo és d'aprovar-se aquest conveni, excepte el punt 9 de parlar en l'empresa, de deixar escrit de que les partits polítics, les quatre partits polítics, serem les que diguem quines són les inversions que volem. Està clar qui vol el poble més que no, perquè vosaltres m'ho vam estudiar i dir que sí. Si vosaltres m'ho espereu dos mesos i ara en voleu un mes, doncs esteu retardant una inversió un mes o dos o el que tardeu. I esteu fent-ho vosaltres. Ni més ni menys que això. A veure, vull contestar ja. No, a veure... Ja s'acaba una i ja està, ja s'acaba. A veure, Juan Antonio, el tema que hi ha és que està prou aclarit. Si vosaltres heu dit el que hi ha, es vota. I si és que sí, és que sí, si és que no, s'estudiarà. El tema que hi ha és que si se vol donar la informació, no pot ser que vos la guardeu en el caçó i que espereu a que es porti un pleno a ratificar per dir que sí o que no. Perquè en aquell d'entonces, quan es veu, mos assentem 2 hores i mitja en l'empresa, lo normal és dir, quan vaig a ratificar-se, si això no està canviat, pues no es farà. Lo que no pot aplegar és a un pleno a dir que no anem a fer-ho. Jo crec que les coses es fan antes, per mi, però bueno, jo crec, no, el tema que hi ha que està allà tot dintre, tot se les vota, es vota. Vots a favor, vots en contra, abstencions. Se desestima la proposta. Punt número 7,
Aprovació, si es procedeix, de la proposta de resolució de l'adjudicació del programa d'actuació integrada con UZO 1, Los Campellos 2, expediente PI 00906. También señalar que el Pleno, en fecha 30 de octubre del año pasado, acordó incoar expediente para la solución de la adjudicación del programa de actuación integrada del sector UZO 1, Los Campellos 2, en base a la apertura de la fase de liquidación del agente urbanizador. También mediante decreto de la alcaldía presidencia de 26 de noviembre del año pasado se acordó solicitar a la Comisión Territorial de Urbanismo que emitiera el preceptivo informe previo al dictamen a emitir también por el consejero competente en materia de urbanismo, que igualmente se solicitó, suspendiendo el plazo para resolver el expediente hasta que se evacuaran los informes, con posterioridad, en fecha de registro de 8 de abril del 2013, se ha recibido el dictamen emitido de forma extemporánea por la consellera de Infraestructuras, Territorio y Medio Ambiente, que se pronuncia favorablemente en lo relativo a la resolución de la adjudicación del programa de actuación integrada del sector UZO 1 de Los Campillos 2. Y bueno, de conformidad con lo expuesto, visto los informes emitidos, se propone que se acuerde, en primer lugar, resolver la adjudicación del programa de actuación integrada del sector UZO 1 de Los Campillos 2 y notificar, en segundo lugar, el presente acuerdo al interesado para sus conocimientos y a los efectos oportunos. ¿Algún te algo que diga? Sí. Juan Antonio, ¿te da algo que diga? No, fue un tema de trámite. Juan Paco, enchúfate el... Nosaltres volem fundamentar la proposta, la manera que sí, i com diem que no siguem, que volem que coste en acta el escrit. Fundamentació de l'acord de resolució del conveni suscrito con Marsal i S.A. per al desenvolupament del sector Campello 2. L'equip de govern actual, ante la proposta elevada al Pleno de la Corporació a celebrar el dia 26 d'abril del 2013 sobre l'assumpte indicat finalment i explica la seva voluntat, de acuerdo a lo que a continuación se expone, antecedentes. Primero, Marsali adquiere mediante el procedimiento legalmente establecido la condición de urbanizador del sector Campello 2, dándose la circunstancia de que dicha mercantil era en ese momento la propietaria única del sector. En consecuencia, Marsali se obliga a efectuar una obra urbanizadora determinada en el convenio correspondiente, aprobado por la Comisión Territorial de Urbanismo el 3 del 5 2006, y adquiere el derecho a edificar aproximadamente 417 viviendas. Segundo, Marsali S.A., en el transcurso de los años hasta el 2011, realiza parte de la obra urbanizadora e inicia prácticamente todas las viviendas permitidas. El resultado de la actuación es básicamente que, primero, se han vendido aproximadamente unas 240 viviendas a compradores de buena fe. Falta por realizar una parte básica de la obra urbanizadora, depósito de agua, depuradora, rotonda, red de pluviales, etc. Y finalmente, Marsali S.A. está en fase de liquidación concursal. Esa es la situación actual. Tercero, respecto a los términos económicos, el presupuesto estimado en el convenio inicial era de algo más de 5 millones sin IVA. El aval prestado era de 2.363.000 euros y se redujo en el 2010 a la cantidad de 853.000 euros, cuyo importe actualmente ha sido incautado y obra en poder municipal. Y finalmente, las obras que faltan por realizar, a falta de precisar más exactamente y de acuerdo con el convenio, rondan los 3 millones de euros. Cuarto, finalmente el Ayuntamiento inició en octubre del 2012 un expediente de resolución del convenio e incautación del aval que se pretende culminar ahora mediante la aprobación definitiva de la resolución que se propone al Pleno. Consideraciones. Ante la situación planteada, la alcaldesa, el concejal delegado y en su conjunto el equipo de gobierno se han planteado muy seriamente la situación habida cuenta de que al parecer la aprobación de la resolución que se propone obliga implícitamente al Ayuntamiento a terminar las obras que faltan. Por lo tanto, se puede resumir ni más ni menos en las siguientes preguntas. ¿Quién paga las obras que faltan por ejecutar? Segundo, ¿debemos cargar las cuotas correspondientes a los compradores de buena fe, como al parecer indican los informes de que disponemos? El problema social y económico que se nos presenta es de una envergadura sin precedentes en este municipio. En este punto, nos remitimos a las solicitudes de información y a los informes obtenidos hasta el momento, y a las consideraciones y reflexiones de los escritos que deben constar en el expediente que, por su extensión, no reproducimos. Debemos hacer constar que los servicios jurídicos de la Diputación han atendido verbalmente nuestra solicitud, dada la premura con que se le ha pedido, siendo de gran utilidad la información facilitada
por lo que agradecemos su pronta atención relevando a dichos servicios de una posterior contestación escrita. En consecuencia, consideramos que al parecer la opción en este momento más correcta es la aprobación de la resolución que se propone, a tenor de los informes conocidos. Considerando que nuestra obligación es la de defender el interés público, en este caso concretado en los vecinos del sector y en la precariedad de sus condiciones vitales como consecuencia de la falta de terminación de la obra organizadora, considerando la situación que se produciría caso de cargar los importes correspondientes a los compradores actuales de buena fe, que a todas luces nos parece injusta y grave, dadas las actuales circunstancias de crisis, por muy legal que pueda ser, considerando que no podemos pecar de negligentes y dejar, por cualquier tipo de consideración práctica, que paguen justos por pecadores, manifestamos nuestra voluntad política de aprobar la resolución que se propone y la voluntad firme de estudiar y perseguir con todos los medios posibles la posibilidad de que sean los responsables de Barsadi o los responsables subsidiarios los que realmente acaben pagando los gastos correspondientes, ya que consideramos que esta es nuestra primera obligación ante este problema en atención a la responsabilidad del Gobierno que asumimos. Asimismo, manifestamos nuestra voluntad de que se estudie de manera la manera de cobrar los gastos que por mantenimiento no realizado por Barsadi a través de la Administración concursal. Asimismo, manifestamos nuestra firme voluntad de apoyar y defender los legítimos derechos de los posibles perjudicados por el concurso de Barsadi. Vale, pues, es vota. Vots a favor. Se para la unanimidad. Punt número 8. Aprovació si es procedeix de la proposta d'aprovació definitiva de la modificació puntual del Pla General de Castanya en el nucli definitiva dels carrers 2 de maig, Avinguda David, Camí del Cementeri i carrer A. Como señala la alcaldesa presidenta, se propone aprobar la modificación puntual del plan general en el ámbito que acaba de relacionar y ajustar la sección viaria a la preexistencia de los cipreses en el nivel del camino del cementerio, generando además una zona de aparcamiento en batería y ajustando las alineaciones a la realidad ejecutada en los términos indicados en los antecedentes, dar traslado del acuerdo a la Consellería de Infraestructuras, Territorio y Medio Ambiente, habilitar a la señora alcaldesa presidenta para que realice las actuaciones necesarias para que el presente acuerdo y notificarlo al acuerdo a los solicitantes, indicándoles que en un plazo de 10 días deberán aportar los ejemplares adicionales del documento de propuesta de modificación puntual del Plan General de Castalla para formalizar la tramitación correspondiente. ¿Algú té algo que dir? Es vota. Vots a favor. Se aprueba por unanimidad. Un número 9. Aprovació si procedeix de la proposta de contratació del servei de la replega de fem domiciliari de residus sòlids urbana i de la neteja viària en el municipi de Castalla. Sí, a la vista del pronto vencimiento del actual contrato que será el 31 de julio de este año, se propone incoar expediente para la contratación del servicio de recogida de basura domiciliaria de residus sòlids urbanos i de limpieza viària en el municipi de Castalla. A tal efecte, se propone solicitar a los servicios municipales correspondientes la documentación necesaria para su incorporación al expediente consistente en el pliego de cláusulas de las administrativas particulares, pliego de condiciones técnicas, resolución sobre cláusula de revisión de precios e informe de fiscalización e integración. ¿Algú té algo que dir? Es vota. Vots a favor. Se aprueba por unanimidad. Un número 10. Aprovació si es procedeix de la proposta d'aprovació de la baixa com a soci de l'Associació Espanyola de Municipis de la Olivera. El Ayuntamiento Pleno, sesión ordinaria celebrada el día 7 de febrero del 2008, aprobó la incorporación del Ayuntamiento de Castalla a la Asociación Española de Municipios del Olivo como socio ordinario, de conformidad con el artículo 11 de los estatutos de la asociación, que establece que las bajas puedan ser acordadas entre otras causas o motivos por decisión voluntaria del asociado, comunicada por escrito a la Junta Directiva. Se propone en primer lugar aprobar la baja del municipio de Castalla como socio ordinario de la Asociación Española de Municipios del Olivo, comunicar el presente acuerdo a la Junta Directiva de dicha asociación, así como a las áreas municipales para su conocimiento afectadas, así como para su conocimiento y efectos oportunos. ¿Algú té algo que dir? Es vota. Vots a favor. S'aprova per unanimitat. Punt número 11. Aprovació si es procedeix a la proposta per a mostrar
el total desacord amb la reducció de l'horari de servei de la unitat de suport vital bàsica IDE. En el dictamen manifiesta lo siguiente: con utilidad a julio de 2005, el servicio de ambulancia era prestado por la población de IDE, suponiendo el municipio de Castalla dicho servicio un coste de 14 euros por ciudadano. IDE fue el primer municipio de la comunidad valenciana en disponer de este servicio a las 24 horas del día, mejorando su transporte sanitario y disponiendo de todo lo necesario para atender cualquier emergencia en la comarca de la Foya de Castalla. Tras conocer la intención de la Generalitat de mantener las 12 horas actuales de la unidad de soporte vital básico en la localidad de IDE y de reducir en la localidad de IDE de 24 a 12 horas diarias dicho servicio, y teniendo en cuenta que el municipio de Castalla es el que más dista de los hospitales de Alcoy y de Elda, es necesario el mantenimiento de la unidad de soporte vital básico por ser de vital importancia para la vida de las personas. Por los puestos de acuerdo, en primer lugar, mostrar nuestro total desacuerdo a la reducción de 24 a 12 horas del servicio prestado por la unidad de soporte vital básico en el municipio de IDE. Y en segundo lugar, instar a la Generalitat Valenciana y a la Consellería de Sanidad al mantenimiento de la unidad de soporte vital básico a las 24 horas del día en la localidad de IDE y seguir así prestando este servicio en la comarca de la Foya desde nuestra localidad. Bueno, este és un servici de que la població de la Foya de Castalla, que és Onil, IDE i Castalla, pues estem sentint-nos perjudicats. És una cosa de que han parlat en els coordinadors de les centres de salut de les diferents poblacions. Han reduït el que és el servei d'ambulància de 24 hores a 12 hores en la població d'IDE. Tema quinyà és que Castalla som les que més llarg estem, perquè nosaltres perteneixem a l'Hospital d'Alcoi, i la vida de les persones no es pot jugar. Des d'ací, des de l'Ajuntament de Castalla, ho han fet, ho han fet també, ho han presentat també com a proposta, en l'Ajuntament ho han presentat com a proposta, altres com a mocions, tant IDE com ONIR, per portar-ho a lo que és la Conselleria de Sanitat de València. Maite Ladiv i l'alcaldessa Maite Ladiv i jo vam estar en València. Este Planes va excusar que no va poder acompanyar-nos, però les tres alcaldes, per supost que hem estat, han reivindicat este suport perquè el que ha sigut en el mes de març han arribat totes les urgències que han hagut, i les urgències que més han hagut han sigut per el dia que ha sigut la suprimida de l'ambulància, que és les 12 hores de matí, doncs s'ha notat prou, i s'ha estudiat que Castalla n'ha tingut algunes, i Vi també, i Onil. Entonces, ens va dir que s'estudiaria. De moment, avui, tenien d'haver rebut contestació, no en recibim ninguna. Entonces, a partir de dilluns, ens tornarem a reunir les alcaldes per veure la situació de si tornem a pujar a València, que és el que va fer-se, i, per supost, per estos escrits, enviar-los allí. Perquè el primer que es diu que no demanem res més, no demanem que Castalla tinga una ambulància base, així, el que demanem, per lo menos, el que havia. Que si Onil tenia 12 hores de servei i IDE tenia les 24 hores, que tinguem altra volta el mateix, perquè en aquest servei sí que es cobria tot el servici que teníem. Avui per avui, en el que hi ha carències, tant IDE està ressentint-se que a voltes pot tardar, tarden fins a 3 quarts d'hora d'arribar una ambulància de suport, i en Castalla també ens han vist en la mateixa situació. Entonces, era una cosa que es tenia que reivindicar i estan reivindicant-se. IDE ha fet una plataforma sobre ambulància, ens han demanat documentació per a les associacions d'ací de Castalla, que també les han facilitat, per si també volen entrar en aquesta plataforma, i el tema de moment està així. Entonces, és per comunicar-ho i que per almenys ho sapiguin. ¿Vale? Sí. Bueno, ahir mateixa vam tenir una reunió amb Ferran, amb Guillem Ferran, que és el director general d'Assistència Sanitària, i va dir que van xerrar especialment el gerent del Departament d'Alcoi, Carlos Rafil, van parlar al respecte del tema i estan reconsiderant la situació. El dilluns mateix ja tenim també el Departament, la Comissió de Salut del Departament, va tractar com a un tema del dia eixe també. Per això dic que és un tema que ens preocupa i que nosaltres, des del Grup Popular, volem dormir pel poble i ojalà puguem entendre l'ambulància, sí. Però ja que no és possible per fer infraestructura, apoyem que es mantinguin les 24 hores en IDE i que no es lleveixin tots els hores. D'acord. Algú més té alguna cosa que dir? D'acord.
si n'hi haguera fer l'oficina que fer alguna mobilització, o n'hi haguera que fer, a lo millor, qualsevol altre document, pues... Esperem que no, esperem que, perquè avui era quan ja ho he dit, avui s'acabava el pla, no han rebut res, sabem que estava estudiant-se, perquè nosaltres vam anar en números, no vam anar sense saber el que estaven dient, sinó que vam treure les estadístiques de les urgències que havien fet sobre les ambulàncies i sabíem que a vegades en les vides de les persones no es poden jugar, perquè no és el mateix que una ambulància tarda 10 minuts o 5 minuts a que tarda a vegades 3 quarts d'hora. Castalla som les que més perjudicat, són les que més llarg estem del coll i pot arribar a que siguem les més perjudicats. A ver, es que yo estoy sentido muy enfadado, pero si lo que no tenía que haber sucedido era el base. O sea, perdóname la mala expresión, pero entre tres poblaciones casi 40.000 habitantes, que nos lleven 12 horas de una ambulancia de suport bàsic, però si és que no tenien res a llevar, és que no és qüestió de dir, ara anem a estudiar-ho, a veure si ho tornem a posar, que suposa que així és com funciona el protocol de les coses, està clar. Però si és que no fa falta estudiar-ho ara, si és que no tenien que haver-ho llevat, si som 40.000 persones per una ambulància... Perquè sàpies... Bueno, jo el que volia dir és això. No, perquè es talla perquè tu després seguís què es dient. Va dir-te que l'ambulància per número d'habitant de Castalla a l'any costa 14 euros. Sí, però què? És que no és ninguna barbaritat llevar tot jo... Però si el que passa no és que ara s'estudia, que ojalà tot s'arregli i arribi un atendiment i es torni a posar perquè és el que tots volem. Però si és que el més patètic és que no tenia que haver-se llevat, és que són 40.000 persones. Com és que ponga una ambulància, una. No és que dius, no, és que no hi ha una flota d'ambulància de 15. Una. No tenia que haver-se ni siquiera plantejat de llevar-ho, vamos. Bueno, gràcies, jo volia dir. Sí, no té gràcia. No té gràcia. No, és millor que puc donar una explicació que està dient. És molt senzilla. A millor han decidit llevar ahir, però bueno, ja no estic xerrant jo de que siga la Comunitat Valenciana que està governant el PP o la Comunitat d'Andalusia que està governant el PSOE. Simplement és que estan retallant gastos de... No el tema social, estan retallant el tema de tota classe. Però el problema que n'hi ha és que ni és del Bloc, ni és del PP, ni és del PSOE, que tots són els polítics que estan vivint molts, uns fan en feina i altres sobraran, i això no s'ha retallat absolutament res. Però no vinguem a dir política que si el PP està en València igual s'ho debat, és que és en tota Espanya igual, en cada comunitat d'un lloc. I entonces al final qui l'ha de pagar? Doncs el que va pel carrer. Però exacte, últim nosaltres i estem pa aquí o sobre què? I nosaltres els nostres els pagueu. Però és que el problema simplement és aquest. I el que ha dit de dir-li, els vostres jefes, els vostres jefes, el de dalt, el de dalt, el de la piràmide, és dir-li que ja està bé. Sí. Jo en ningú moment he mentat a ningú grup polític. Jo sí. No entenc que tinguetes les cúpules, les sobres i la història de tant de més. O sigui, la primera compensació que jo en ningú moment he mentat a ningú partit. Però és el problema. Que em sembla molt fort que aplegui a considerar-se el retallar de 12 hores a una ambulància per 40.000 persones. En ningú moment he dit si la culpa és d'este, de l'altre, de lo que siga. Vull dir, però que jo en ningú moment he donat la paraula i dic que si el PP, que si el PSOE, que si compromís... A veure, perdona, jo en ningú moment m'ha agradat a ningú partit polític, és simplement que em resulta lamentable que estem en un pleno demanant que ens deixin 24 hores una ambulància per 40.000 persones. Res més. Gràcies. Vale. Tots d'acord? Estem tots d'acord. El vota. Vots a favor. S'ha parlat per unanimitat? Control i fiscalització dels òrgans de govern. Punt número 12. Coneixement d'acords de la Junta de Govern. Serà punt al pleno de les actes de la Junta de Govern local celebrades des del dia 25 de febrer del 2013 hasta el dia 15 d'abril del 2013. Punt número 13. Coneixement de resolucions d'alcaldia presidencial. D'igual manera, la resolució de la Alcaldía de Presidencia de la número 46 de 25 de febrero hasta la número 111 de 15 de abril. Punt número 14. Coneixement de la informació trimestral d'execució del pressupost.
Sí, por parte de la intervención se ha facilitado también, cumpliendo el artículo 107 de la Ley de Haciendas Locales, la información periódica a suministrar en cuanto a la información de la ejecución de los presupuestos del movimiento de tesorería por operaciones presupuestarias independientes de afiliados del presupuesto y de la situación en los plazos y con la periodicidad que pone establecida. Punt número 15. Coneixement d'actualització de valors i ponència parcial de la catàstrofe. Y se da cuenta al pleno también de la petición efectuada por la alcaldía que se remitió el 26 de febrero, contra el 26 de febrero en la Agencia Territorial de Catastro, de que la actualización de valores del municipio que se sitúe en un entorno homogéneo de hasta el 50% con respecto al valor de mercado previa aprobación por el Ministerio de Hacienda y Administraciones Públicas en cuanto a los valores catastrales para el año 2014 y sucesivos. Perdón. ¿Puede ver? Simplemente, pero estos son los valores que son los mismos, pero no cambian. Suben o bajan. ¿Los valores? Bueno, aquí pone que. No es que no, debía haberme lo leído. La aplicación a los valores catastrales de los bienes inmuebles urbanos de su término municipal de los coeficientes que se establezcan al efecto para el año 2014, así como para años sucesivos por la Ley de Presupuestos Generales del Estado, hasta que la actualización de los valores catastrales del municipio se sitúen en un entorno homogéneo del 50% con respecto al valor de mercado, previa apreciación por el Ministerio de Hacienda y Administraciones Públicas de la concurrencia de los requisitos legalmente establecidos. A base. Pero los valores de mercado es que ahora no va a volver, entonces lo pague el IBI. Es lo que vos dices, ¿no? Lo que vos dices, ¿no? El valor de mercado es darse la cara 1.000 pesetes, pagué 500 pesetes. Eso, ¿no? No se aprobará. No, no. Sí, va a haber eso, pero no se aprobará. Sí, sí, explica. La cuestión es que lo normal es que lo que se espera es que baje, pero a solo una ley que atrae y se aprobará en el final de año en el presupuesto del Estado, la aplicación de los coeficientes correctores per municipi y per tamaño de municipi y en función del año que va a hacer la última revisión catastral, se aplicará un coeficiente que en el caso nuestro, lo normal, si no me engaño, porque es que en canon y coeficientes, pero lo normal es que baje un poco. Però, a més, el que s'ha sol·licitat també és que puguem fer aquests coeficients, en lloc de ser una aplicació lineal a tots els preus que n'hi ha en Castalla, o sigui, que si se baixa un 2%, doncs que sigui un 2% per a tots els valors de Castalla. A més, hem demanat, i estem esperant que ho citin, la possibilitat de, en sectors grans, fer una diferència major o menor, segons interessa. Per exemple, sectors que no s'han urbanitzat, com és el cas del Teulac, que no està urbanitzat, vull dir, estan cotitzant en un valor catastral. Les persones de ruta que tenen que pagar un IBI no poden construir com en el camp i no poden construir el sol urbano perquè tampoc està urbanitzat. Estan en el pitjor dels casos i segueixen pagant l'IBI com urbano. A lo millor en aquest cas pues, hi ha que baixar un poquet més per la situació concreta que està. Polígono industrial, a lo millor per fomentar el que la cosa per ajudar a la indústria convé baixar un poquet més o menys, no sé, o en uns d'una manera o altres d'altres, però poder adaptar-nos un poquet més que una baixada lineal absoluta a la realitat d'avui, que la veritat és que ha canviat molt quan es va fer l'última revisió, i això és el motiu, o sigui, el permitir-nos adaptar-nos un poquet més a el que està passant avui dia. O sigui, vol dir que el sector gas que té un li baixa i el resta de la població està igual, és això, lineal, vol dir lineal això? O sigui, un sector que té uns 100.000 metres li se baixa i a totes les persones del carrer no li se baixa, vol dir això? Un sector lineal, a veure si no m'ho ha entès jo. Ho explica, ho explica. Un percent, una baixa lineal, era una baixa que s'aplica a... Però com apreta Juan Antonio se tenen a nada. Una baixa lineal vol dir que si s'aplica un 1% de baixa, és un 1% de baixa des del primer contribuent fins a l'últim. Tot igual. Lineal vol dir tots igual, un mateix percentatge. I el que diem és que en lloc de ser una baixa lineal tots iguals, que puguem, si interessa, estudiar la possibilitat que en sectors grans com escassitat, perquè tampoc n'hi ha més, el sector del teu bar o el
que siga, si me interesa, en vez de que baixar un 1% con a todos, por ahí a lo mejor convé baixar un 1,5%, un 2% o no. O sea, diferenciar, porque ni hay sectores que habría que diferenciar. Pensa. Y ese es el tema, o sea, no me ames. No hi ha més, perquè tampoc es pot fer una valoració pormenoritzada de solar per solar, que seria una revisió completa de la ponència catastral. Això avui no es pot fer perquè no hi ha diners per fer-ho i no ho autoritzen. Entonces, només m'ho autoritzarien a fer i aquesta diferenciació per sectors justificada. Entonces, i no és més fàcil que aquest sector que dius tu concretament es desclassifique i que siga rústic. Que pari com a rústic i ja està, no hi ha cap problema. Però no pot faltar fer tanta linealitat. Però això ho dius tu. Però dic jo, no. Jo no. A lo millor les persones no volen que es desclassifique. I el que volen és que se la baixi un poquetet més. No? Però hi haurà que estudiar, no? Claro, i si la conclusió és la que dius tu, doncs farem la que dius tu. I si és una altra, farem una altra. Bueno, sí, he dado más conocimiento. Mociones. Sí. Iñan dos mociones del Partido Popular. Yo quiero presentar una por... Pues primero van las registradas y después van las que no están registradas. ¿Vale? Se votará urgente, ¿no? Pero es que el Partido Popular... Ahora, anemos a cortar. Se han registrado dos mociones. Entonces, dos mocions del Partit Popular. Van a votar-se les urgències i després si hi ha més mocions que no estan registrades, votarem les urgències. ¿Vale? Entonces, la que està registrada, la primera que està registrada és la 386. ¿Vale? Que no me la sé. 386. Exacte. La primera preparada. Perdó. 1. La motivació de l'urgència és una moció d'un acord de la societat civil de la Comunitat Valenciana. La motivació de l'urgència seria la següent. En els moments actuals de dificultat econòmica és necessari treballar tots junts des de les institucions de la Comunitat Valenciana fins a la societat civil per a crear una comunitat de prosperitat i solidaritat, amb la intenció de formar part d'un projecte comú per aconseguir millorar la qualitat de vida de tots els que vivim així en la Comunitat Valenciana. Presentem aquesta moció de la societat civil de la Comunitat Valenciana, que si et passa a l'urgència, doncs la llegiré. El vot a l'urgència. Vot a favor de l'urgència. Sí, la prova una manera. Pots llegir. Consta de dues parts. Estan els acords de la societat civil per a la Comunitat Valenciana, que són quants folios, com ha tingut la precaució de donar-la a cada un dels portaveus. Sí, però vaig a dir jo ara també el que hi ha. A l'alcaldessa. Ja, bueno, vaig a dir ara també el que hi ha. La pròxima volta. Que moltes deixes. En més temps. No, deixem-ho molt bé. Perquè resulta que està fotocòpia per davant i per darrere. I el vaig dir sol en la fotocòpia per davant. Per darrere no va estar. L'ha tingut, no passa res. El dia... No me'l pots llegir la mitjana. No, no, exacte. Ho sent perquè, bueno, vam fer les 6 còpies per donar-les a tots els grups. El que passa és que quan les vam endur a casa i quan vam aplegar sol sabia fotocopiar la part de darrere, davant i la de darrere, no. No passa res. Tot l'acord, si em permetis, em vaig llegir-lo perquè és molt extens i vaig llegir sol la moció que presentem. Entonces, vale, perquè la pròxima volta que estiguis. Gràcies. Vaig a llegir en el castellà. Acuerdo de la Sociedad Civil por la Comunidad Valenciana. Moción que presenta José Luis Prats Hernández, portavoz municipal del Municipal Popular de Castalla, en nombre y representación del mismo, mediante el presente escrito, eleva al Pleno de la Corporación para su debate la moción de adhesión al acuerdo de Sociedad Civil por la Comunidad Valenciana que se apunta a la presente. En momentos difíciles como los actuales, es imprescindible más que nunca aunar esfuerzos, hallar puntos de encuentro e impulsar la firme y leal colaboración entre quienes formamos parte integrante de la Comunidad Valenciana, actuando conjuntamente sus instituciones y su sociedad civil y generando con ello el impulso necesario para forjar entre todos una Comunidad Valenciana de prosperidad y solidaridad.
En consecuencia, el Ayuntamiento de Castalla manifiesta expresamente su adhesión al contenido del acuerdo de la sociedad civil por la Comunidad Valenciana como muestra de su voluntad de colaboración y de reconocimiento al papel de nuestras instituciones de autogobierno. Con esta adhesión, el Ayuntamiento de Castalla pretende formar parte de un proyecto conjunto de mejora de la calidad de vida de todos los ciudadanos y ciudadanas de la comunidad. Por todo lo expuesto, el Grupo Municipal Popular propone al Pleno de la Corporación la adhesión y el apoyo al acuerdo de la sociedad civil por la Comunidad Valenciana y remitir copia de la aprobación de la presente acuerdo a la Dirección General de Administración Local de la Consellería de, de Presidencia de la Generalitat Valenciana. El vota. Vots a favor. Vots en contra. Abstencions. S'ha aprovat molt mai, de sobte. La següent, la 387. Bueno, respecte el motiu de l'urgència de les propostes d'una moció que volem presentar al Grup Popular, les propostes per a millorar l'anteprojecte de llei per a la per regionalitzar i per a fer sostenible les administracions locals. El motiu de l'urgència sigui el següent. Davant la necessitat de fer una reforma a l'administració local, per la qual el Consell de Ministres ja ha aprovat l'informe de l'anteprojecte de llei per a aquesta racionalització i sostenibilitat de l'administració més cercana, que és la local, a fer esta reforma, cal fer aquesta reforma per a garantir el finançament de, o la finançació dels ajuntaments. Com que està en fase d'al·legacions, està en la fase de donar al·legacions, volem proposar-ne unes quantes per introduir unes modificacions que enriquirien aquest anteprojecte de llei pel bé de l'administració local. El vota. Vots a favor de l'urgència. Se aprova l'urgència per una llei. A mi, la comissió de competències. La comissió de competències són unes quantes fulles que no obtenen els grups i no vaig a llegir. Vaig a llegir soles la moció. Proposta per a mejorar en l'anteprojecte de llei per a la racionalització i sostenibilitat de l'administració local. Moció que presenta José Prats, portavoz del Grupo Municipal del Partido Popular en el Ayuntamiento de Castalla. El Consejo de Ministros, el pasado 15 de febrero, aprobó el informe referente al anteproyecto de ley para la racionalización y sostenibilidad de la Administración local. Coincidimos plenamente en la necesidad de llevar a cabo una reforma en profundidad de la Administración local. Tras 30 años de la Ley de Bases de Régimen Local, se hace imprescindible acometer una reforma del sistema competencial que a la vez garantice la suficiencia financiera constitucionalmente reconocida. Los ayuntamientos no somos culpables de la actual crisis económica, sino todo lo contrario. Además de ser la administración más cercana a los ciudadanos y, en consecuencia, la que trata de solucionar sus problemas, somos los que menos déficit mantenemos. El mayor problema que afronta la reforma local es alcanzar una financiación justa y adecuada para que las administraciones locales puedan llevar a cabo sus responsabilidades en consecuencia de mandar una vez más la reforma del modelo de financiación local que mejore la capacidad económica de los ayuntamientos sin tener que dejar de prestar sus servicios y competencias. El anteproyecto es un buen punto de partida para una reforma histórica. Abre un proceso de negociación en materia de régimen local de tal trascendencia que va a suponer un punto de inflexión para el futuro del ámbito local. El anteproyecto está en fase de alegaciones a las comunidades autónomas, asociaciones de municipios y otras entidades y posteriormente, una vez aprobado por el Consejo de Ministros, entrará en las Cortes donde hará su recorrido parlamentario, por lo que todavía caben modificaciones y propuestas de mejora. En este proceso es extraordinariamente importante tener en consideración el posicionamiento de la FEM, la Federación Española de Municipios y Provincias, y de las federaciones territoriales que representan la voz del municipalismo español. Entre las principales propuestas para mejorar el anteproyecto de ley para la racionalización y sostenibilidad de la administración local se encuentran
una mayor clasificación competencial, garantías de financiación, pervivencia y sostenibilidad de los pequeños municipios, dignificación tributaria y cuestiones de control de intervención. En todo caso, se trata de dignificar el ámbito local. Desde hace mucho tiempo estamos esperando la reforma para poner a los ayuntamientos en el lugar que corresponde. Esperamos que a través de la FEM y recogiendo el posicionamiento común de las federaciones territoriales, desde el Consejo de Ministros se tome en consideración a los ayuntamientos. El objetivo es reafirmar la autonomía local y la trascendencia del papel de los ayuntamientos en la igualdad de oportunidades, la democracia y la cohesión social. Elementos que han permitido vertebrar el territorio y prestar servicios esenciales y básicos, descentralizados y de proximidad para la ciudadanía. Por todo lo expuesto, el Grupo Municipal Popular propone al Pleno de la Corporación la adhesión y apoyo a las delegaciones del anteproyecto de ley para la racionalización y sostenibilidad de la Administración local, para mejorar la reforma del sistema competencial y garantizar la suficiencia financiera a la Administración local. Y remitir copia de la aprobación del presente acuerdo a la Federación Valenciana de Municipios y Provincias, el Gobierno de España y a todos los grupos parlamentarios del Congreso y del Senado. Voy a favor. Voy en contra. Abstenciones. Se aprueba la mayoría absoluta. Tengo que justificar la urgencia, ¿no? Sí. Pues nada, la situación de Cáritas en este momento y de las familias desfavorecidas de nuestro municipio. Pero explica un poquito más. Si la explico, leo la exposición de motivos. Si queréis, leo la exposición y votamos la urgencia con la exposición y luego leo la moción. ¿Sí? Bueno, pues presento esta moción de acuerdo con el artículo 97.3 del Reglamento de Organización, Funcionamiento y Régimen Jurídico de las Entidades Locales para aprobación por el Pleno, con la siguiente exposición de motivos. Los efectos de la crisis están abocando a las familias de este país a una situación de desesperación constante que está llegando a límites que rozan lo inhumano. Familias que no tienen un trozo de pan que echarse a la boca. Asociaciones locales, como es el caso de Cáritas, que no dan abasto para atender a las necesidades de nuestro municipio. Personas que están viéndose privadas de su derecho a una vivienda digna por no tener recursos para poder pagar la hipoteca a la que un día se obligaron. Gente afectada por las preferentes que un día invirtió su dinero y hoy ha desaparecido. Los ciudadanos y más en concreto los políticos tenemos la responsabilidad de representarlos, tenemos que poner todo nuestro empeño para de alguna forma aliviar el sufrimiento de las personas que hoy se están viendo privadas de una vida digna. Es nuestra obligación priorizar ahora los recursos de este ayuntamiento para que estos vayan a parar a las familias más desfavorecidas. Considero que no es momento de utilizar los recursos económicos municipales en publicidad para dar a conocer la labor que se realiza dentro de este ayuntamiento. Existen medios gratuitos como Internet para hacer publicidad de las políticas que se llevan a cabo en cualquier administración. Y quien quiera hacer periodismo, que lo haga de una forma libre sin tener que recibir ningún tipo de retribución a cambio. Esa es la motivación. Vale, explico por encima antes de votar la urgencia, ¿vale? Antes de votar la urgencia lo digo porque la situación que tú has puesto en el tema de la moción, ¿vale? Las personas desfavorecidas a través de servicios sociales y a través de Cáritas les estamos ayudando. Las personas que, por ejemplo, se están quedando sin hipoteca han sido mínimas, ¿vale? De no poder pagar la hipoteca. Desde el ayuntamiento lo que estamos haciendo es hacer gestiones en las entidades bancarias en el tema de que no los desalojen. El otro tema que hay en el sentido de que si hay alguna persona que se ha quedado en la calle, porque lo único que se ha visto hoy por hoy es que estaban de alquiler, no se han podido pagar los alquileres y en pisos que a través del IPSA, de momento los están allí. Las personas que de momento han venido desfavorecidas en lo que es el pueblo de Castalla, estamos reorganizándolas y hoy por hoy, las familias que están viniendo, no hay nadie por ahí sin estar
¿vale? ¿Puedo hablar? Sí. Pero sí, y yo aplaudo todas esas medidas que se están tomando. Yo solamente voy a dar una medida más para que se tome en consideración, aparte de todas las que ya están ejecutándose por parte de la Administración Pública. Muy bien. Rosa. Después de parlar un no, ahora es vota la urgencia. Vale. Yo voy a apoyar esa urgencia, muy bien, y voy a votar a favor. Creo que es muy importante cualquier cosa o cualquier determinación que prenguemos, cualquier cosa que facemos, siempre nos quedaré en curs quan hablem a uns d'aquests comentos. Sí que vull dir que Càritas i Serveis Socials estan treballant molt activament. També de veres que Rosa també està fent molt. També volia dir que el dia 3 de març, precisament, firmem un conveni en el Col·legi d'Abogats d'Alacant, si n'hi ha alguna persona que sigui desahuciada per ejecució hipotecària, doncs tinga l'assessorament gratuït per a que pugui anar a negociar amb els bancs. Sí que de veres que estem intentant posar-nos en contacte amb els bancs a veure aquestes vivendes que tenen, si es poden ser com a alquilers socials, o sigui, és que estem fent de tot. En quant a posar propostes més pressupostíssim, que sí, clar que sí, tot el que vinga benvingut, si n'hi ha que fer concerts, n'hi ha que fer estona, n'hi ha que fer l'altre, tot el que faci falta perquè Càritas o qualsevol associació del nostre entorn del poble que estigui a necessitar, puguem entre tots tirar davant. El que jo no veig correcte és llevar coses per posar altres. M'explique. O sigui, un periodista quan fa periodisme és el seu treball. Si tu li lleves la seva feina, estem en el mateix, és que enderroquem altra volta en el mateix. A veure, jo vaig a sentir-ho, segurament vaig a apujar-te l'urgència. El que vull dir és que no caiguem en el sentit de dir, bueno, el que vull fer periodisme, que el faci lliurement i sense cobrar, no? Perquè el periodista té el seu treball. Igual que l'artista que va a cantar o va a tocar, és el seu treball. Jo no puc obligar a ningú a que vinga a fer-ho de baix, el que vol fer-ho de baix ja ho fa ell. Un metge quan va a curar és el seu treball. No pot anar a fer-ho de baix, si vol anar a fer-ho de baix no farà ell. Però no se li pot, no es poden llevar, a veure, enteneu-me, no vull ser, no es poden llevar coses que tenim fetes per aplenar altres. Vull dir, no es té que gastar a lo bèstia, però tampoc s'han de llevar coses que tenim per informació al poble, sense caure en la cota d'equisòria de dir, bueno, ja gastem 40.000 euros fent un periòdic. Jo no, això no ho apoyaria. Però el que no caiguem en el barat de dir no, ara no anem a fer res perquè anem a dedicar-ho tot als serveis socials, no, cada cosa té que tindre la seva quota, perquè el poble també s'ho mereix, no sé jo. Pues por eso la presento. Y considero que mientras un solo ciudadano de Castalla esté pasando penurias y lo esté pasando mal, hay cosas superfluas que se pueden evitar y por eso yo, bajo mi consideración, como si creo que la de muchos compartida, presento a este pleno la moción. Y si, bueno, a mí me gustaría que se aprobase. Si, evidentemente, que yo también defiendo a los periodistas, es su labor. Solamente estoy diciendo que existen gastos en el ayuntamiento que yo ahora mismo no veo coherente y que mientras hay gente que se está muriendo de hambre en la calle, no deberíamos de estar haciendo determinados gastos, que son los que voy a exponer cuando se vote la urgencia. El voto, no sé si, claro, le va a votar. El voto a la urgencia. Voy a favor de la urgencia. Se aprueba por unanimidad el debate de la moción. Y la moción es instar al gobierno la retirada de la revista trimestral Castalla's Millor Pertú y que los alrededor de 20.000 euros anuales que el ayuntamiento actualmente está pagando a la empresa Areoberta Escaparate tanto en dicha revista trimestral como en otros gastos de publicidad, los cuales ahora mismo considero superfluos y excesivos en estos momentos de dificultades económicas, se destinen directamente a la partida de asuntos sociales para poder dar alimentos a quien hoy en nuestro pueblo no los tiene. Álvaro, me hubiera gustado que hubiera sacado bien los números, porque la revista que tú estás diciendo de Área Oberta... No era solo de la revista. Te comento, ¿vale? Área Oberta, te lo comento para que sepas los números, todos los meses se le paga 700 euros, ¿vale? Por 12 meses, no son 20.000 euros, sino que son 7.000... 7.000, 8.000, 8.400, ¿vale? 8.400. Y después, lo que se da, la otra revista se hace trimestralmente, que son 2.000, no estoy cierta, ¿eh? Pero no sé si son 2.600, 2.700 euros. ¿Este mes va o no va?
Estem en altra cosa. Vale? Després, 8 más 8 y 16 más 17. Vale? Són 3, 3 por 7, 21, 3 por 6, 8.000. Vale? 8.000 euros. En total són 16.000 euros. Más el pico, son por 4, 2 son 8, 8.000, 6 por 4, 24, 2.000, ya son 10, más 8, 18.400. 15.200 son, Álvaro. ¿8 y 8? No, 15.200. Pero que trimestre son 4, ¿eh? No, hay 4 trimestres. ¿Hay 4? 3, hacemos 3. ¿Hacemos 3? 4, 4, perdona, Álvaro, perdón. A ver, Álvaro, perdona. Entonces no me he equivocado, he dicho alrededor de 20.000 y son 19.000. Sí. He hecho bien, ¿sí? Perdón. Vale. Pues eso es lo que quería. Y las cosas sacándonos, pues, ¿vale? El tema que hay que saber. También hay que decirlo que se ha racionalizado. Antes de a la revista Escaparate se estaba pagando mientras de 700 euros todos los meses, se estaba pagando 1.200 euros. ¿De acuerdo? Y después, aparte de pagarse esos 1.200 euros, se pagaban. Se sacaban todos los meses la crónica castaña, se hacía también por 1.300, unos meses 1.300 euros, otros meses 1.500 euros. La verdad, ¿eh? Entonces, lo digo porque era el doble de lo que había ahora. En cualquier caso, que sí, me parece, yo creo que está más que claro. Vale, es vota. Vots a favor. Vots en contra. Abstencions. S'aprova la proposta, la majoria de solució. Prems i preguntes. No hi ha ningú a registrar. Jo, no bien. Jo tinc un robo i una pregunta. Si no, si me puede contestar, pues durant el plena. Igualment, sí. Vale, pues mi pregunta va en relación con las afirmaciones de la concejala de Educación, María González, en el pleno anterior, y cito textualmente: hago un llamamiento a los ciudadanos de Castalla animándoles a la participación ciudadana. Animo al pueblo a que participe más, a que se acerque más al ayuntamiento, a que hagan propuestas de participación, a que digan lo que les guste y lo que no les gusta, y a que digan también cómo debería de ser la política de este pueblo. Animo a los ciudadanos y ciudadanas de Castalla a que se impliquen en política, que se impliquen en las decisiones que se toman en el pueblo, que exijan a los partidos una mayor democratización, que exijan listas abiertas, que los sueldos y dietas que se cobran sean públicos y que cualquier persona sepa lo que aquí se gasta. Un partido político de creación reciente, como es Unión Progreso y Democracia, ha registrado alrededor de 20 escritos en el Ayuntamiento, lo que supone alrededor, he contado, de 150 preguntas sobre la gestión que hacen ustedes en el Ayuntamiento. De esos 20 escritos, han contestado únicamente uno, y de esas 150 preguntas, únicamente una, y dando las gracias por la información que les habían prestado. ¿Por qué, si están animando a la participación ciudadana, a la transparencia, ya que los ciudadanos se impliquen en la política local, no han contestado las otras 149 preguntas cuando han tenido más de un año para poder ir haciéndolo? Como no está registrada, en el próximo pleno se te contestará. Lo suponía. ¿Hay alguna más? No sé, ¿tienes algo más? Sí, un pues... ruego. Vale. Bueno, el ruego que presento en el pleno va en relación con la beca de estudios del curso 2011-2012. Durante el año pasado, los estudiantes universitarios de la localidad de Castalla y los de primaria infantil no recibieron la beca correspondiente que se les fue concedida. Esta se ha ingresado durante el mes de marzo del 2013, cuando normalmente todos los años yo la he solicitado, se ha pagado en enero o febrero del año en el que se solicita la beca y para ese mismo curso. Considero que son tiempos en los que la educación debe ser prioridad en cualquier administración pública y nosotros tenemos de la mano poder invertir en educación. Ruego, por tanto, que salgan ya las bases de las becas para el curso 2012-2013 para que los estudiantes de Castilla puedan verse beneficiados de las becas que les corresponde antes de que acabe el curso escolar. Bueno, pues el ruego te lo contestaré. Está en el tablón de anuncios, está ya aprobado para bases. No, perdona. Lo que tú has dicho de que del 2011. Sí, lo he cobrado, sí lo he dicho. Claro, vale. A ver,
Escúchame. Pero espera, que es que no me, creo que no me has entendido. Sí que te he entendido. He dicho que durante el curso 2011-2012 no se cobró y se ha cobrado este y ha tenido un año y medio de retraso. Entonces, lo que he solicitado es que este año, que ya estamos en 2013, y la beca de este año, que aún no han salido las bases para este mismo año, vuelvan a salir las bases para que antes de que acabe el curso y que acaben los exámenes, se pueda pagar este curso. Exactamente. Eso. ¿Tú me lo has escuchado a mí? ¿O no me has dejado? ¿O no? Ah, es que entonces hablamos. A ver, el tema que hay, que se ha pagado ya, ha estado en el tablón de anuncios, lo que tú has dicho, las becas se han pagado. El tema que hay un procedimiento, las bases se están llevando a cabo, y te digo el porqué. Porque resulta que cuando este año se han aprobado las bases, tanto las de infantil como las de la universidad, los representantes de las AMPAs y de los colegios han visto pues que las bases están para rectificar. Ellos han dicho que si podíamos darle la oportunidad de sentarnos todos juntos y de estudiar esas bases y hacerlas conjuntamente, porque han visto de que mucha gente, a lo mejor, que tiene ingresos bastante altos, están recibiendo esas subvenciones. A lo mejor gente que no tiene los ingresos tan altos están recibiendo pues, de las subvenciones bastante bastante corta. Entonces nos sentamos, hará una semana y media, nos sentamos con los representantes para cerrar ese tema. Las bases, ellos estábamos esperando, porque ellos se las llevaron para estudiarlas, ¿de acuerdo? Y después no las tenían que pasar por lo que era internet, si estaban de acuerdo en todo lo que se había hecho. Porque primero nos sentamos, ellos se lo llevaron para estudiarlo, pues si querían poner algunas cosas más. Esta semana se están preparando las bases ya para la próxima semana en la Junta de Gobierno presentarla. Yo también entiendo que cuando los representantes de las AMPAs son partícipes de esas becas y ven, pues ellos, que lo acepto, y lo veo muy correcto, que se puede negociar de que todos salgan bastante beneficiados, pues por supuesto que lo hemos hecho. Por eso las bases aún no han salido, porque nos hemos sentado a verlas. Esta semana que viene pasará por Junta de Gobierno, ¿de acuerdo? Entonces, ¿las de 2013 se pagarán en 2013? Según el procedimiento, según lo que tarde el procedimiento, si se aprueba ahora, lo que tarde en presentarse la documentación, lo que tarde de presentarse, lo que tarde en los tablones de anuncios, lo que es la ley, se intentará que dentro del 2013 se pague, por supuesto. En 2013. ¿Vale? José Luis. Una pregunta que tenían. Han vist que s'ha canviat delegacions de Marilú, de l'USA, se li han passat delegacions a Magdalena Durà. Concretament, això està, però no està publicat, la de Sanitat, Control d'Activitats i Mercat. Volíem saber el motiu, però no sé, és que ahir, bueno, és així publicat, per lo menos. Sí, però no recordo. En el butlletí oficial de la província, del 23 d'abril, l'Ajuntament de Castalla, Anuncio, i ho han vist. A veure, el tema que hi havia és que hi havia un error, no, hi havia un error de sanitat, perquè es pensaven que estava en una conselleria, després han vist que estava en l'altra, i l'únic que han fet ha sigut regular-ho, perquè estava Magdalena, que últimament estava en contacte amb el tema de sanitat, i entonces ha sigut un tema de que s'ha passat d'una persona a l'altra, no té res que veure. No hi ha cap motiu en concret ni res. No hi ha res estrany. En el cas, és una explicació perquè han sigut revisant el que és el boletí de la província o no? Sí, quan es van repartir les primeres... I en el cas de l'Ajuntament de Govern, també. Quan es van repartir les primeres delegacions, sí que és veritat que se li van a adjudicar a l'USA, Sanitat, Mercat i això, però el mateix dia va dir que no. O no es va canviar la situació. El tema que hi havia, que el paper no s'havia canviat, estava important, les delegacions estaven importants, però el paper no. I ara quan s'ha revisat, doncs s'ha donat compte i ha sigut l'error que ha rectificat. No és per un error. Era per un error que havia. Bueno, el Grup Popular, arrel dels últims aconteciments que han passat en l'Ajuntament, volem fer un prec. Des de fa uns mesos
Som sabedors que les relacions entre l'equip de govern, en concret de l'alcaldessa, i alguns treballadors del nostre de l'Ajuntament no són bones. Aquesta sospita s'ha confirmat a principis d'esta setmana, quan hem conegut el contingut del seu saluda a l'alcaldessa Informa de la revista Trimestre. Del seu saluda l'alcaldessa Informa de la revista trimestral Castalla és millor per tu, on menosprecia i culpa de tots els seus mals als treballadors d'esta casa. Des del grup popular ens pareix una total i absoluta falta de respecte a les treballadors del nostre ajuntament. Fer aquest tipus de manifestacions en una revista que paguem tots els castelluts no és propi de la persona que té que posar pau i valorar, a més d'alentar el seu treball, als empleats de l'Ajuntament. Conseqüència d'aquesta actuació impròpia de la nostra alcaldessa, s'ha propiciat una reunió a porta tancada en l'Ajuntament ahir pel matí, amb la majoria dels treballadors de l'Ajuntament, on van posar l'excusa de sempre per a no assumir la seva responsabilitat, donar-li la culpa del seu error al periodista que va escriure l'article. De veritat, creu que aquesta excusa és creïble i, el que és més important, tranquil·litza els treballadors. Des del grup popular exigim una disculpa pública davant tots els afectats pel bon nom de l'Ajuntament i el restabliment de l'honor i el reconeixement del personal de tots els treballadors de l'Ajuntament. Bueno, pues ara contestaré. M'agradaria saber d'on t'has tret la revista. M'agradaria saber d'on s'ha tret la revista. M'agradaria saber que la revista s'ha tret de l'Ajuntament. La revista va arribar a l'Ajuntament i les revistes no s'han repartit per al poble de Castalla. Ha hagut una errada que jo reconec, per supost que la reconec, una errada de que s'ha colat una frase que no tenia per què haver-se colat, no estic dient tot el párrafo, sinó una frase d'incluir a totes les persones, a tots els treballadors, a ser alguns, d'acord? Entonces, com hi ha una errada, han parlat en l'empresa que ha fet el tema de lo que ha sigut la revista, van a rectificar-ho, d'acord? Va rectificar-se i jo no dude de la professionalitat dels funcionaris d'este ajuntament. Per supost que no. I hi ha moltíssimes persones que per el seu respecte, ¿vale?, són professionals. Però sí que és de veres que hi ha altres persones que han posat zancadilles a este ajuntament, però les coses, com es diu, s'arreglen dins de l'Ajuntament. Ahir es va tancar l'Ajuntament a portes, la porta per aclarir-ho dins de lo que és l'ambient del funcionari. Jo vaig donar la meva explicació, l'explicació li la vaig donar a ells, per supost, ells ja sabran de lo que s'agarren i jo sí que sé lo que tinc que fer, d'acord? El tema que hi ha és que ha sigut una errada que es rectificarà i no tinc res més que dir. Ha sigut mirant les correus que les tenim així a través de l'informàtic, ha eixit una cosa des de l'Ajuntament, allí s'ha arribat a on tenia que arribar-se a lo que ha sigut el tema d'imprimir-ho, de redactar-ho, i a l'hora d'imprimir-ho ha hagut un fallo. Entonces, soc conscient de si fallo. Però per això us dic que les revistes no han eixit, perquè les revistes, antes d'eixir, jo les revise, perquè jo revise totes les revistes. Quan jo, per exemple, quan ve la revista, jo la revise, i l'únic que falta és el meu saluda, que jo el meu saluda també l'envia. I després, quan ve, ho torna a revisar per si hi ha algun fallo. Quan vaig anar a revisar, s'havien distribuït alguna revista. Ho sent de que s'hagi repartit alguna revista, les demés no s'han repartit perquè això va dur-se, va canviar-se. Eixa fulla, en concret, va com a eixa rada, i no tinc res més que dir.
El tema que hi ha, jo crec que està prou aclarit en els funcionaris de l'Ajuntament i no hi ha res més que dir. Com us costa tot això, aquest canvi? Ninguno. Ninguno. No va costar res, perquè com ha sigut una erra de la tabut, es llevarà esa cuina, es tornarà a col·locar i no va costar-li res a l'Ajuntament. De totes formes, això es publica, que està en internet, s'ha tret el... Ahir n'hi ha una nota en castalla no calla, que ahir tinc un extracte així, que està ahir també... Si ho han tret, per mi, si s'ha tret, s'ha tret de l'Ajuntament, perquè la revista no s'ha aclarit. I jo crec que com està ja suficientment aclarit, jo crec que està aclarit. Dime. No, és que... Sí, jo no entenc que estàs disculpat. No? A veure, el que has... A veure, no ho entès bé. El que vols dir és que la revista, hi ha un article que s'ha enviat allà a l'Ibio o al Siga. Aquí s'ha enviat. A l'Ibio o al Siga i no era això, que era altra cosa. No, a veure. No era el texto que hi ha ahí, és que El texto està posat, l'únic que hi ha dos paraules que estan canviades per una errada, a l'hora d'imprimir. O sea, lo que vol dir és que, a veure, si ho entenc jo bé, que tu has utilitzat una revista municipal per dir que tots els treballadors... Tots, no. Mira, espera un moment, que tots... Tot, no. Puc explicar-me? Si no m'expliquis. Que tots els treballadors de l'Ajuntament poden ser cadires, on hi ha dos encilles i històries. I no vol dir això, vol dir que no són 100, són 3. O sigui, estan utilitzant altra volta la revista pública per crucificar a 3 persones. Jo no he dit... Això era inaudit. Jo no he dit ni que siguin 2 ni que siguin 3. Jo he dit que... Ho acabes de dir. Això en la vida, els treballadors mai. El primer són els treballadors. Jo sol he de dir... La gent que està per on dels treballadors. Jo sol he de dir que hi ha una errada i la errada la faré. Crec que està prou clar, perquè la revista no ha eixit al públic. No, però si hi ha l'altre que són 5 malos, o 7 o 32. Lo que isca, quan isca ja parlarem de lo que isca. No es pot parlar sense saber lo que... Això ho vas dir, això acabes de dir. No es pot parlar sense saber lo que va eixir en la revista. I està gravat. No, jo no he dit ni que sigui entre, jo sol he de dir... Altres persones de l'Ajuntament... Jo l'únic que dic, que volien dir... Per dir les persones de l'Ajuntament que són males o les treballadors decidits... Bueno, Antonio, per favor, estic parlant. Per favor, estic parlant. Però el problema és un altre. Jo sol he de dir que hi ha una errada. La errada la rectificaré. I quan es veig a la rectificació, ja veurem el que passa. Jo en ells ahir vaig parlar i sé el que hi ha dins de la... Sé el que vaig acordar en ells. Quan isca el que tinc que rectificar, entonces es podrà parlar. Traus tot això per després agarrar-los d'un racó i dir-los que són malos. Sí, jo sóc que no ho ha dit que siguin malos. Perquè jo dic que hi ha molta gent que hi ha professional. I quan no hi ha res més, s'alça la sessió.